Bon dia, benvinguts al tercer seminari d'Arqueologia Experimental en l'ús de les fibres vegetals a la prehistòria i a la protohistòria. La presentació ara la farà el director del Museu d'Arqueologia de Catalunya, en Josep Bolla. Gràcies. Hola, bon dia, benvinguts, benvingudes, totes les persones que esteu connectades. Buenos días, bienvenidos, bienvenidas, todas las personas que os habéis apuntado a este tercer seminario de Arqueología Experimental. Bé, és el tercer seminari. Per tant, aquí al Museu d'Arqueologia de Catalunya, amb tota una sèrie d'entitats col·laboradores que després esmentaré, doncs consolida una línia de treball que vàrem començar fa 2 anys, en plena pandèmia Covid, però que no era resultat de la pandèmia. Inclús aquest any ja farem una petita part d'aquest seminari amb unes activitats presencials. Neixia d'una reflexió, una reflexió i el resultat d'una visió, que és la del nostre museu. Nosaltres hem fet un pla estratègic amb horitzó 2030, en el qual situa un objectiu molt gran cap al museu, molt ambiciós, que és esdevenir un centre de referència tant a nivell nacional com internacional, on l'arqueologia, ens agrada de dir, ensenyi, qüestioni, inspiri i emocioni. Per tant, això té a veure amb aquesta natura especial que el Museu d'Arqueologia de Catalunya té. No és un museu a l'ús, no és un museu d'arqueologia convencional, en el sentit que no únicament es dedica a conservar, a estudiar i a posar en valor una col·lecció, sinó també que gestiona tota una sèrie de jaciments que en el context català tenen una importància molt gran. Sabeu que el Maqui està vinculat a la ciutat grega i romana d'Empúries, la ciutat ibèrica d'Ullastet o el castell d'Olèrdola. Però el museu també té un ànima, que a més és una ànima històrica, vinculada a la recerca científica. El museu desenvolupa una important activitat a través del seu magnífic equip de conservadors i conservadores, arqueòlegs i arqueòlogues que es dediquen una part important de la seva tasca al museu a avançar amb la recerca científica. Per tant, juntant aquestes 3 ànimes, l'ànima més vinculada a la difusió del coneixement i a la de la recerca, va néixer aquesta idea de situar l'arqueologia experimental com un terreny d'especialització o en el qual el museu volia desenvolupar tota una línia de treball. És una satisfacció ja estar amb la tercera edició. En vindran unes altres abordant temàtiques molt diferents vinculades també als interessos de recerca que el museu està desenvolupant. En el transcurs d'enguany també publicarem amb versió digital el resultat d'aquests seminaris. Això també serà una manera d'eixamplar l'abast del coneixement i l'abast del debat que més es generi. Jo estic particularment satisfet de tots ells i d'aquest en especial, vista la qualitat dels ponents que hi participaran, qualitat per la seva recerca, també per la diversitat dels seus horitzons, des de persones vinculades a la Universitat Autònoma de Barcelona, però hi ha també de la Universitat d'Alacant, de la Universitat de València, hi ha persones del Museu Arqueològic d'Alacant, hi ha persones de la Universitat de Cantàbria, fins i tot de la Universitat d'Arizona als Estats Units, i, per tant, hi ha un panell, diguéssim, internacional que juga amb aquesta línia de convertir el nostre museu en una plataforma, en un hub de trobada, en un espai d'intercanvi i de difusió dels coneixements vinculats a la recerca arqueològica. Vull felicitar també i agrair especialment a la Universitat Autònoma de Barcelona i al Consell Superior d'Investigacions Científiques, institució Milà i Fontanals d'aquí de Barcelona, que des del primer moment s'han associat a l'organització d'aquest seminari. Aquest agraïment vull concretar molt amb les persones de la Raquel Piqué, de la Universitat Autònoma de Barcelona, d'en Xavier Terrades, del CSIC, i de l'Antoni Palomo, responsable de col·leccions prehistòriques del Museu d'Arqueologia de Catalunya.
també en els aspectes de coordinació tècnica. Vull fer un especial esment i agraïment a l'Anna Garrido, responsable de l'arqueoxarxa i de les relacions exteriors del museu, i a la Laia Codina, de Giroscopi, que ens dona tot el suport amb les qüestions tècniques que possibiliten aquesta trobada. També a la Sònia López, de l'equip d'acció, responsable d'acció cultural de la seu de Barcelona, del Museu d'Arqueologia de Catalunya, també per la seva contribució a l'organització d'aquest seminari. He oblidat també esmentar que amb la dimensió pràctica hi participaran dos professors, l'Anna Oms i el Carlos Fontales, que són professors de cistelleria i corderia, que li donaran aquesta vessant, diguéssim, pràctica, que serà segurament molt interessant per a totes aquelles persones que esteu desenvolupant la part de la investigació més teòrica. Jo estic convençut que el seminari serà molt profitós, cobrirà també nous espais de col·laboració, plantejarà noves problemàtiques, noves preguntes, i que, per tant, des d'aquesta perspectiva, d'aquesta manera nova de fer l'arqueologia, que és aquesta visió del treball experimental, doncs aconseguirem un avançament important del coneixement sobre la prehistòria i la protohistòria. Per tant, agrair-vos de nou que esteu aquí. De nuevo, saludar a les persones que vienen de otros horizontes y territorios fuera de Cataluña. Es un placer teneros entre nosotros. Ya veréis que las lenguas del seminario serán diversas en función de los orígenes de las personas, y en todo caso, si alguien tiene especial dificultad cuando se utiliza una lengua que no es la suya, que pregunte, porque en esta gran familia de personas que amamos la arqueología, seguro que encontraremos las vías y los canales para hacernos entender. Tanto us desitjo que passeu una bona estona el dia d'avui, que les intervencions siguin molt, molt profitoses, i les persones que demà i demà passat participarem en el taller, també que sigui una experiència molt singular. Moltíssimes gràcies i bon seminari. Hola de nou, us explico com funcionarà el seminari en el dia d'avui. La primera jornada d'aquest seminari se ha previsto en sesiones en línea de 30 minutos, excepto la de la doctora Susana Romero, de la Universitat Autònoma de Barcelona, que serà de 40 minutos. Al finalizar cada una de estas ponencias, habrá 10 minutos en que podréis formular preguntas al ponente a través del chat de Zoom. Estas preguntas serán dinamizadas por el moderador, que en las sesiones de la mañana será el doctor Xavier Terradas, y por la tarde la doctora Raquel Piqué. Un breve apunte de sus currículums. El doctor Xavier Terradas es investigador científico del Consejo Superior de Investigaciones Científicas, adscrito a la institución Milà i Fontanals de Investigación en Humanidades, en Barcelona. Su investigación se centra fundamentalmente en la transición entre las formas de vida de los últimos cazadores-recolectores del Mesolítico y las primeras comunidades campesinas del Neolítico en el Mediterráneo Occidental. Es codirector del proyecto científico desarrollado en torno a los yacimientos de la Draga en Banyoles, en Girona, y las Covas del Fem en Ulldemolins, Tarragona. También lleva a cabo una línea de investigación focalizada en la gestión de los recursos minerales por parte de las sociedades prehistóricas en estos ámbitos de estudio. Todas estas actividades se desarrollan en el marco del grupo de investigación Arqueología de las Dinámicas Sociales del CSIC, del que es el ICER. La doctora Raquel Piqué Huerta, que será la moderadora de esta tarde, es doctora en Historia de la Universitat Autònoma de Barcelona. Es catedrática del Departamento de Prehistoria de la UAB en España, investigadora ICREA, Academia. Es responsable del Laboratorio de Arqueobotánica desde 1993, y su actividad investigadora se ha centrado en la arqueología de los cazadores-recolectores y de las primeras sociedades agrícolas, la arqueobotánica y la etnoarqueología. Es autora o coautora de más de 250 publicaciones y ha realizado proyectos de investigación en Cataluña, en Argentina, en Chile, en Senegal. Actualmente es también codirectora del proyecto de investigación del yacimiento neolítico de la Draga en Banyoles, en España.
Como sabéis, las sesiones de jueves y viernes son experimentales presenciales, tanto por la mañana como por la tarde, y por eso el aforo es reducido. La primera sesión experimental será a cargo de Ana Oms y Carlos Fontales y versará sobre las materias primeras, cordería y cestería con esparto, utilizando materias y técnicas documentadas tanto en la prehistoria como en la protohistoria. Os apunto el currículum de estas personas. Ana Oms, 40 anys en la professió de mestra i 40 anys investigant en els camps de les tintures naturals, l'estampació de teixits amb colorants naturals, estampants d'indianes a Barcelona. La filatura de fibres d'origen natural en diferents etapes històriques, fusaiola, fus, rodes de filar, els primers teixits de la humanitat, teixits amb agulles prehistòriques, talers simples, taler de peses, taler de tarxes perforades, recerca en el camp de les fibres semidures i elaboració de cistells amb diferents materials i tècniques. Durant aquests anys ha participat en diferents organitzacions culturals difonent els seus coneixements i participant com a docent en tallers o explicant els seus coneixements en demostracions històriques. Disposa també del carnet d'artesà cultural de la Generalitat de Catalunya i doncs, també ha realitzat llibres de divulgació sobre el teixit i la tintoreria en època romana, doncs, publicacions al Museu de Badalona. També té presència a TV3 difonent vídeos sobre la seva dedicació a aquests temes tèxtils. En Carlos Fontales és cestero, docente e investigador de cestería desde 1990. Ha impartido cursos, conferencias y realizado instalaciones con fibras vegetales en España, algunos países también del resto de Europa y Norteamérica y Marruecos. Ha publicado dos libros, Cestería de los Pueblos de Galicia y Más que Cestos. La segunda sesión experimental y la darrera del seminario será dedicada a las materias primeras, cordería y cistallería en palla, emprant materias y técnicas documentadas también a la prehistoria y a la protohistoria. Les docents seran novament Ana Oms i també ens acompanyarà Berta Bocam. Berta Bocam és professora en l'Escola de Folklore de Guadalajara en l'especialitat de cestería en el Departament d'Artesania. És també docente e investigadora de fibres vegetales i su labor abarca todo tipo de fibres naturales com mimbre, paja, esparto, anea, junco, juncia, caña i treballa diversitat de tècniques, des de les més tradicionals a altres de caràcter actual. Una parte de su ocupación la dedica al estudio y recuperación de objetos cotidianos ya en desuso de la provincia de Guadalajara, en España. Todas las sesiones, tanto las de la primera jornada en línea como las dos siguientes experimentales, se grabarán para difundirlas a posteriori a través de los canales de comunicación del Museo de Arqueología de Cataluña. También las presentaciones serán recogidas a modo de artículos en el segundo número de la nueva revista digital Arqueodebats, que lanzaremos próximamente, precisamente recogiendo los artículos del anterior seminario de arqueología experimental dedicado a la investigación fundamental y a la aplicabilidad en museos, universidades, parques arqueológicos y centros educativos. Recordad que podéis pedir certificado de asistencia en la dirección de mail infomac@gencat.cat, que también os escribiré en el chat. Muchas gracias, deseamos que disfrutéis de este seminario. Comenzaremos a las 10:30 con la primera ponencia de Susana Romero Brubés, que será presentada por el doctor Antoni Palomo. Antoni Palomo hará de moderador de esta ponencia. Él es conservador de las colecciones de prehistoria del Museo de Arqueología de Cataluña en Barcelona y profesor asociado de la Universitat Autònoma de Barcelona. Codirige diversos proyectos de recerca sobre la prehistoria reciente, entre los cuales destacan los yacimientos de la Draga y las Covas del Fer en Cataluña. Destacan también sus trabajos en arqueología experimental. Considera que evidentemente es una eina fundamental en el estudio de la tecnología del pasado y es autor o coautor de más de 252 publicaciones. Gracias.